molt breu perquè la gràcia d'avui no tinc que poguéssim parlar d'altres, sencer. Llavors, intento fer quatre reflexions només perquè la Gabriela ja ho ha explicat tot sobradament i per tant faig quatre reflexions i llavors en tot cas parlo amb altres que així podran parlar aquests temes que poden interessar més. En primer lloc, moltes gràcies a tots i a tots vosaltres per haver vingut avui aquí. Gràcies a la Gabriela que ha hagut d'anar a Perraforma la circuita amb un tren i també traslladar-vos una salutació de part del Sergi Saladier, el company que ha estat aquests anys al Parlament en representació de les nostres comarques i que avui està a Flix, si no recordo malament, ara no està a Flix amb un altre acte i llavors aquests dies potser serà un cos d'estar molt de feina i ens anem repartint una mica la feina, però sí, doncs, de traslladar-vos aquesta salutació seva i també a títol personal i a les companyes també de la seva local del poder, doncs agrair-li tasca que tant el Sergi com la Gabriela i la resta de companyes han fet des del Parlament, que com bé he dit, doncs no ha sigut fàcil. Bé, en tot cas, jo volia comentar un seguit de reflexions, algunes d'elles la Gabriela ja les ha comentat, i la primera d'elles és quines són aquestes eleccions. M'ho dic perquè aquests dies, en campanya, i quan ja sou que en campanya tot s'hi val, i si un partit hi ha 7 persones que parlen normalment cadascuna de les 7 d'una cosa contradictòria amb la resta i llavors queden els discursos i els missatges una mica difuminats, no? I crec que precisament la gràcia d'actes com el d'avui és que pugueu parlar d'altres per fer-nos preguntes i que ens venim obligats a dir les coses a què ens comprometem i les coses clares perquè malauradament en aquests dies hi ha uns missatges contradictòries com deia. Hi ha gent que diu que aquest 21 de desembre torna a ser un plebiscit, com va ser el 27 de setembre. Abans la Gabriela s'ha referit al 27 de setembre, jo encara vaig més enllà. En quin sentit? En el sentit que apuntava ella, que es va dir que va treure un 48% de vots, però és que no va ser un 48% de vots, va ser molt més d'aquests 48%, perquè com deia ella, dins el PAN, però sobretot dins el Congrés Sí que es Pot, hi ha molta gent que és independentista i va creure que aquella opció era la millor per el que ell o ella creu que havia de servir aquesta legislatura. Per tant, unes eleccions en les que es presenten partits polítics mai pot ser un plebiscit. És per això que l'1 d'octubre vam fer un referèndum, perquè un referèndum sí que tu votes sí o no, però en unes eleccions mai poden ser un plebiscit. I dic això ja no tant a títol reflexiu del que ha succeït, sinó sobretot aquells discursos que el 21 de nit o el 22 del matí puguin tornar a aparèixer com ja va succeir el 27 de setembre i el 28 de setembre del 2015. Després hi ha uns altres que també diuen que el 21 de desembre és una segona volta. Jo em pregunto una segona volta de què? No és cap segona volta. El 21 de desembre l'únic que és són les eleccions autonòmiques que s'han imposat a través d'un cop d'estat constitucional. És un cop d'estat que no s'ha fet com han fet anteriorment els espanyols a través dels tancs o de l'exèrcit, sinó que s'ha fet en base a les lleis que ells van fer l'any 78. No? I no han dubtat, doncs, com deia la Gabriela, a empresonar mig govern, a forçar l'altre mig govern a l'exili. I no sols això, sinó que a sobre en fan mofa, a sobre en fan escarni. La senyora ahir diu que si els catalans van poder anar a Brussel·les és perquè tenen un DNI que fica més espanyols. Em preguntava ahir si potser es pensa que els fallecents de Santa Maria es pensa que les fronteres de Bèlgica són com les de Ceuta i Melilla, que estan totes ballades i un ple de policies no deixen passar a la gent. Potser es pensa que són així, potser es pensa que necessitem un DNI espanyol per poder anar a Brussel·les. En tot cas, el 21 de desembre, i ells sí que són classe, però des de Madrid, el que són no són les eleccions il·legítimes que també, sinó són una autèntica farsa. I són una autèntica farsa perquè la senyora Cospedal ja ens ho va dir l'altre dia, que aquestes eleccions s'havien convocat per l'únic objectiu en què triomfara el bloque constitucional. I no sols això, sinó que el ministre Fullo diria que era, dues setmanes abans ens deia que si tornava a anar amb el sobiranista després del 21 de desembre, si després del 21 de desembre intentàvem amb aquest nou mandat democràtic de tornar a tirar endavant a la República, doncs ells no dubtarien a tornar a aplicar el 155. Per tant, entraríem en una roda de hàmster, no? En aquest dia la marmota encara seria pitjor que el procés que ja hem acabat, que ja hem tirat aquella futbola pel barranc el passat 1 d'octubre. Tornarem a una situació que eleccions 155, eleccions 155, per tant, què ens generarà dir de forma implícita? Que l'únic objectiu que tenen aquesta gent, a través del 155, a través de l'amenaça, a través
carrers vells, policies de paisà, per exemple, l'extrema dreta que actuï impunament en els carrers no sols de Catalunya, sinó el conjunt dels països catalans, perquè ells sempre han tingut un més clar que nosaltres. El seu únic objectiu és el 21 de desembre, vèncer-nos i derrotar-nos un altre cop a base de desmobilitzar la gent perquè la única sortida d'aquest país és construir una nova república. Utilitzar la por, com sempre hem fet al llarg de la història, perquè ens quedem a casa i podrem guanyar unes eleccions no de forma neta, sinó com estem dient aquests dies, censurant els esports de la mitologia espanyola, requisant-nos els cartells de la vida urbana, etcètera, etcètera, etcètera. Per tant, davant d'aquesta farsa del 21 de desembre, no ens podem plantejar aquestes eleccions com un plebiscit, com una sobrevolta, sinó que ens hem de plantejar com un obstacle més dels que hem tingut i dels que vindran per poder avançar cap a la construcció d'aquesta república i continuar tota aquella feina doncs, que els companys que surten del Parlament han intentat fer per anar d'una vegada en aquest processisme i començar a parlar de procés constituent i començar a parlar de república per poder parlar dels problemes que ens afecten a tots i a totes. Perquè, malauradament, hem vist aquests dies que l'estat espanyol no sols és un mur al nostre avenç com a poble, i no sols el nostre, sinó també als companys i companys del País Basc, de Galícia, d'Andalusia, de la resta de pobles que estan sota el jou de l'estat espanyol, sinó que també és un mur infranquejable on els gestors intenten amb drets socials. Per la veritat, abans de fer repàs de les més de 30 lleis que el Tribunal Constitucional ha suspès, unes lleis doncs, que no sols afecten, òbviament, els que són independentistes, sinó que afecten a tots els catalans i catalanes, no? Però no sols en el Tribunal Constitucional, també hem vist que és el primer que vam fer amb el 155, aturar totes aquelles operacions de crèdit que ja estaven encomanades al govern de la Generalitat perquè aquelles entitats que treballen el que s'anomena el tercer sector, que són aquells sectors més vulnerables de la societat, es quedessin sense els diners que la Generalitat els havia promès en base a subvencions i que aquestes entitats del tercer sector hagin hagut de buscar-se la vida per poder aconseguir finançament per no haver d'aturar la seva activitat. Una activitat que no és més pedaços i ficar solucions a situacions d'emergència. Ja no és intentar millorar com funcionen les coses, sinó el mínim, que és que aquella gent que més n'és futur d'estar, que viuen doncs, a casa sense llum, com ja ara veiem tres dies les sentències jutjats de Barcelona sobre el tema de la pobresa energètica, aquesta gent que ha hagut de marxar a casa seva perquè els Mossos d'Esquadra els han fet fora, tota aquesta gent que tot i tindrà una feina salarial estan en risc d'exclusió social i de pobresa, doncs tota aquesta gent que viuen en pròpia carn el que és les conseqüències d'aquesta crisi econòmica i que no sols la viuen, sinó que igual que tots i tots els que estan aquí l'estan pagant, és aquest rescat bancari de 40.000 milions que han anat a parar als bancs i que han sortit de les nostres butxaques, etcètera, etcètera, doncs el 155 el primer que va fer va ser i que han parit tota aquesta feina que fan aquestes entitats del tercer sector. Per tant, un mur als drets nacionals, un mur als drets socials, però és que també a partir del 155 han vist que la cosa encara és més greu. Ja no estan en perill els nostres drets socials, els nostres drets nacionals, sinó que estan en perill els nostres drets cívics i polítics i més elementalment democràtics. El dret a la reunió i la llibertat d'expressió, la gent de Reus, del meu poble, que són tenen més joventut que jo, els avis i àvies per la llibertat, que cada dia a les 12 es concentren a la plaça Mercadal, doncs aquests dies ho han de fer en grups de 15 persones perquè la Junta Electoral ha prohibit que es puguin concentrar. I en canvi, l'altre dia, quan els companys i companyes de la CUP estaven a Barcelona debatent i aprovant el programa electoral que defensen aquests dies, doncs hi havia una concentració més de la dreta a fora del carrer i aquí la Junta Electoral no es va pronunciar i vam haver de ser un cop més, tots i totes noves, les que vam haver d'anar a defensar els nostres cossos, la seu de la CUP, igual com el 20 de setembre i igual com els seus col·legis l'1 d'octubre. Per tant, ens trobem davant d'un estat espanyol que representa més que un retrocés en aquests minsos avanços democràtics que ja hem aconseguit en les darreres dècades, amb aquest autonomisme. I per tant, per aquests dies també l'Esquerra Republicana, Convergència Democràtica, parlen de que potser cal tornar a buscar un nou encaix, que potser cal buscar noves aliances, que potser cal buscar una adaptació dels ritmes a la realitat. Cada cop que treuen qualsevol excusa per allunyar-se del que han vingut fent des dels darrers mesos, perquè recordem que tot això que estem dient avui aquí no són propostes de la CUP, que estiguem dient que s'ha d'exportar les cartes, que diguem que s'han de col·lectivitzar les empreses, sinó estan dient coses que no sols compartir amb altres partits, sinó que han estat aprovades al Parlament de Catalunya. Això és important tenir-ho en compte.
Doncs bé, quan aquests partits polítics es recorreguen a presència ens parlen d'aquest nou encaix, com també farà avui en comú, l'estat espanyol ens ha fet que es les idees i ens l'abasta la pràctica, que l'únic que havia que hi ha és la i amb el poc que gent que s'ha tingut mirar que hi ha un milagre de la vida. Paraules que en els últims mesos hi hem sentit més, però que fa dos anys amb la CUP, que a mi que es complicava la sobre la taula i tothom s'espantava, doncs l'estat espanyol és l'única sortida que ens deixa. I per això dèiem aquests dies, estem dient aquests dies, que el 21 de desembre només hi ha una cosa, que és la que es vota a les urnes. I és si tornem al passat, si tornem a aquest autonomisme, que tampoc ens deixa tornar a l'autonomisme. El que ens deixa és tornar a l'autonomisme però amb el 155 ja de complet de sèrie, que ja no ens el traiem de sobre. És tornar al passat o construir un futur. I aquesta dialèctica no és res més que el que votaran el proper 21 de desembre. Llavors, tornar al passat no us explicaré perquè ja ho coneixeu, però sí que us volia parlar d'aquest futur, no? Aquest futur que passa i ho vam explicar per aquí per la Sila i tornem. En el 21 de desembre, després d'una majoria que sortirà a favor de la independència, a partir del 22 de desembre continuaré treballant per continuar el que es compta en l'estat espanyol a través d'aquest cop d'estat constitucional de la legislatura anterior. I això passa perquè ens davan els decrets de la dignitat. Uns decrets que no són més que totes aquestes lleis que comentàvem per Gabriela i que el Tribunal Constitucional es va encarregar de suspendre primer i arribar després, doncs tirar-les endavant. Però no perquè siguem més xulos que ningú, tant de bo a Rioja, també tant de bo a Cantàbria, tant de bo a Extremadura, també poguessin aplicar aquests decrets de la dignitat. Perquè el que volen dir aquests decrets, com deia amb el tercer sector, no és aplicar un programa per resoldre problemes, no es tracta de ficar una vena, aquesta hemorràgia que representa poder donar un mínim de garanties, un mínim de vida digna a aquesta gent que està patint a la seva pròpia pell els efectes més durs d'aquesta crisi. No? Per tant, els decrets de dignitat també la lògica que abans de Gabriela potser no ha comentat tant i crec que és important, no? Que el 27 de setembre van dir que havien deixat por la base social, no? I potser si haguéssim començat a desobeir aquestes lleis que s'ha suspès el Tribunal Constitucional i que ara no s'ha quedat esperat a l'1 d'octubre, doncs potser també la cosa hagués anat d'una altra manera i la gent hagués vist que quan estan parlant de república no estan parlant del que diu el bloc unionista de tancar el dret a un altre, sinó que estan parlant de dotar-nos d'una república que ens permeti viure amb unes condicions més dignes. Doncs bé, aquests decrets de dignitat és el primer que hem de ficar sobre la taula i el com la necessitat de crear una banca pública que ens permeti construir sobiranies i que ens permeti també poder tirar unilateralment el projecte cap a l'altre, perquè si no hi hem vist que l'estat espanyol no dubtarà en fer el que estigui a les seves mans per poder sabotejar tot allò que puguem fer, sinó que després d'això hi ha el procés constituent. Un procés constituent que, com deia, tampoc no és una aposta que fem els comunistes de la CUP, els anarquistes de la CUP, sinó que és una aposta que està aprovada al Parlament i que l'Iberta està suspesa contra la Constitució. I el que diu aquest procés constituent és que davant d'aquella Constitució del 78 i d'aquell estatut d'autonomia que no sols va prohibir o va retallar el Tribunal Constitucional, sinó que abans ja va retallar el Congrés i que abans va retallar el PSOE i que abans va retallar el senyor Artur Mas de la Maduro Zapatero, que això a vegades n'hi ha que tampoc no ho explica, no se'n recorda ni això. Doncs davant d'aquesta Constitució i d'aquesta estatut d'autonomia i d'aquella imposició de la Troika, que és la reforma del 135 de la Constitució, l'autonomisme no ens permet poder plantejar cap resposta o cap solució als problemes estructurals que tenim. I el que ens sembla és un procés constituent precisament per no haver de partir d'un full en què no hi ha cap més lletra, sinó poder partir d'un full en blanc que ens permeti, sense hipoteques, poder decidir com volen viure en les properes dècades. L'altre dia el bloc unionista va sortir i molts d'ells s'estiraven els cabells quan deien «Oh, és que Puigdemont ara diu que ens vol treure la Unió Europea». Aquests dos unionistes i senyores no han entès res, el senyor Puigdemont no ens vol treure la Unió Europea. Aquesta proposta va ser una proposta de la CUP que es va aprovar el mes de juny passat al Parlament, però el segon, perquè el procés constituent és precisament això, que és la proposta de Constitució del senyor Vidal, del senyor Vidal, aquell senyor que hi ha ningú, no sé si se'n recorda, o d'algun altre que va a la casa seva en la Constitució, sinó que el procés constituent és
entre tots i totes les que estem aquí, i entre tots i totes les que no estem aquí, perquè encara pujaran el punt de 21 de desembre el PSC, la Catalunya en Comú, els Ciutadans, entre tots i totes poder decidir en quin futur volem i no partir de cap hipoteca, del règim del 78 i de l'autonomisme. Una hipoteca, com deia la Gabriela, de sistema sanitari, de sistema d'educació, aquest sistema sanitari que ha fet de la nostra salut un negoci, que com sabeu doncs, és un cal de corrupció, aquest sistema d'ensenyament que separa els gèneres per col·legi, no? Que està parat amb diners públics, però també no aquelles coses que ens queden mirades, tot i que venim a la nostra pròpia pell, sinó també les coses que tenim aquí al poder mateix. Hauríem de parlar doncs, d'aquest model del pujolisme, com la indústria catalana que tenim aquí a la carretera, no? Dels pujolistes i dels seus animets que han fet dels serveis públics, del centre de la ciutat privat. Podríem parlar també d'aquest A27 que està inaugurant per trans, no? Que cada 4 mesos ve la senyora ministra a tallar la cinteta perquè havia pogut anar de Tarragona al Morell, després hi ha pogut anar al Morell a la Masó, després hi ha pogut anar a la Masó a Valls, ara d'aquí tan suposo que ja podran anar de Valls amb els bolets, no? I si anar avançant, no sé quin dia arribarà amb el Montblanc, però vaja. Però també, per contra d'aquest estat, que fa aquest autovia, també tenim l'exemple de la C14, una C14 que com sabeu, que no sé quants quilòmetres hi ha una càmera que compta els cotxes que passen, i al final de mes la Generalitat li passa a l'empresa que va construir això i diu, han passat tants cotxes, doncs em pago tants diners i així fins d'aquí un fart d'anys, quan segurament d'aquí 5, 7, 8 anys aquesta autovia ja estarà pagada i continuarà pagant fins que s'acabi aquesta concessió. No? Per tant, tenim un estat que té abandonats en inversions, però també tenim una Generalitat i un autonomisme que com que no m'ho notis hem de com el té a causa d'aquest espoli fiscal, a causa d'aquesta revisió fiscal, doncs ens condemna a fer xapusses i fer passos com aquest C14 en lloc de molts problemes que tenim, com els autobusos interurbans, com el sistema de rodalies, perquè si no tenim un tren d'alta velocitat que tenim una circuita, però tenim un tren al comer, tots doncs, quins projectes fa, no? I quan quin munt de trens passa al llarg del dia. Per tant, tenim tot un seguit de problemes estructurals que ja fa anys que arriba al final del carrer i ja no ens permet avançar més. Però és que ja no sols, com dèiem, no ens permet avançar, sinó que fins i tot no ens deix ni ficar llites a aquestes hemorràgies socials que tenim com la pobresa energètica, com els desnonaments, com els habitatges públics, etc. I podríem continuar parlant de problemes que potser es constituent a ficar fil a l'agulla, com pot ser doncs, aquest francolí determinat per una indústria paperera que es va implantar aquí durant el franquisme, igual com aquest complex petroquímic, igual com aquest projecte del Parc Natural de les Muntanyes de Prades, que és una mica també això que com la seva família que no acaba d'arribar mai. Per tant, cal un debat profund, un debat obert, un debat serè, un debat democràtic entre tots i totes de com volem avançar com a república, però també de com volem fer front els problemes que tenim a nivell local i sobretot, perquè estem parlant d'un procés constituent, estem parlant de construir, de quines eines ens volem dotar per poder avançar en un model econòmic que no passi doncs, com està passant aquests dies al Cros, que després de 5 anys que se sabia que aquesta empresa tancaria, ara tancat i ningú ha pensat que farem amb les 200 persones. Per tant, hem de començar a rumiar, començar a debatre com ens ho fem perquè la nostra economia i el nostre treball no depenguin de les grans empreses i de com un desenvolupament econòmic que ens permeti construir futur i no encara estar mirats de peus i mans d'aquest desenvolupisme que fan tant pel franquisme. I com sempre m'ho enrotllem molt, per tant, només una última cosa, que és com ho farem, que suposo que és el que tothom aquests dies s'està preguntant, no? I òbviament com a CUP no tenim la recepta màgica, perquè per arribar a la república no tenim un GPS, no tenim un mapa de carreteres, no? No hi ha un canvi traçat, l'hem d'anar construint, l'hem traçat entre tots i totes, hi ha aquests obstacles com el 1 de desembre, com el 155, com tots els que vindran. Per tant, potser no tenim clar quin és el camí que hem de seguir, però sí que tenim clar, com deia la senyora Rigola, que és molt important que estiguem preparats perquè davant de cada empat tinguem la unió, tinguem la força, tinguem la imaginació, tinguem la creativitat per poder superar aquests obstacles. No? I jo crec que principalment hi ha altres qüestions. La primera, que és les institucions. Les
decisions que no sols és el Parlament que sortirà escollit a partir del 21 de desembre, sinó que també són els ajuntaments, també són els consells locals, també són les diputacions. Aquí el govern té un ajuntament governat per la marca blanca d'un partit que ha signat el 155, tenim un consell de cau on també hi ha aquests partits que han votat el 155, tenim una diputació on Convergència també està governant amb un partit que va signar a favor del 155. Per tant, és important que per afrontar la part de l'Estat, afrontar aquest procés constituent, les institucions des de l'escala local fins al Parlament, tinguem un paper clar i un discurs clar sobre com pretenem avançar en aquesta direcció. Però, com diem sempre, la CUP, i aquest dia s'ha ficat sobre la taula, amb les institucions no tenim prou, necessitava el carrer, i per això és important no tan sols l'ANC i l'OMIN, que també, sinó sobretot també el FDR, perquè són unes estructures que parteixen de la base. També els avis i avis per la llibertat, els bombers per la independència, els juristes per la república. És important que qualsevol persona, a partir doncs, del seu hobby, de la seva professió, de la forma que sigui, s'organitzi, perquè precisament si un mal ha patit aquest país des del 78 fins ara, és això, no? Que havien d'anar a votar cada 4 anys i la resta de les setmanes i dels dies quedar-nos a casa, i aquí sí, no? I hem d'estar organitzant-se el dia a dia per donar resposta a tot aquest embat i perquè si el procés a l'independentisme va començar al carrer, crec que també és de rebut que acabi el carrer, no? Que per tant el fem. Per tant, institucions i carrer, dos cames d'un mateix cos per avançar cap a la república, el procés constituent. I un tercer espai, que és on tenim la batalla, que és la comunitat internacional. No? La comunitat internacional només volia fer dues reflexions. La primera, no arreglant la comunitat internacional a la Unió Europea. La Unió Europea és una part del món i la comunitat internacional és tot el món. I la Unió Europea, com deia la darrera, és la Unió Europea del capital i dels estats, aquesta Unió Europea que paga a Turquia perquè es quedin amb els refugiats, a canvi de fer els ulls grossos amb la política que està fent aquest país i el govern, no? Que es podria veure com l'estat que vol estimar-se, que és la Unió Europea que dona llibertat per circular capital però fica traves perquè circulen les persones, és aquesta Unió Europea que està governada per les persones que no han votat, és aquesta Unió Europea que si a Itàlia i a Grècia no van ser capaços de fer fora el Berlusconi, doncs ells amb un carrer se'l van fer patar, per tant és una Unió Europea que està lluny d'aquests valors que hi heu de defensar i que és la Unió Europea que bàsicament està en defensa del capital. Per tant, és important també que tinguem clar qui tenim davant i que la política nacional no redueix a la Unió Europea, sinó que és tot el món. I una segona reflexió sobre aquesta comunitat internacional. La comunitat internacional només s'ha pronunciat dos cops sobre el que ha succeït aquí. Un, l'1 d'octubre, i el segon i darrer, el 27 d'octubre. Per què es van pronunciar aquests dos dies? Perquè van ser els dos dies en què no sols va haver discursos i va haver paraules, sinó que va haver fets. I per tant, la comunitat internacional ens ha dit fins que els catalans i els catalanes no estigueu disposades a fer passos endavant en base als fets, nosaltres no ens oblidarem. Per tant, crec que també és important que tinguem clar això. Que o sortim al carrer a fer passos endavant i a tirar per la via unilateral de la desobediència per fer possible una república, que potser es constituent, o no vindrà ningú de Brussel·les a dir «Eh, senyors de Madrid, no es passin, sisplau, agafin els seus passos armats i tornin-se als seus pobles i deixin de pagar el temps a veus i denunciar la gent». No, no, això no passarà. La comunitat internacional només es posicionarà quan s'hagi de posicionar. I això serà entre tots i totes les que estan aquí, fem el pas endavant i sortim d'aquest poble. Per tant, davant d'aquest defensa el 21 de desembre, només ens queda dues opcions. O tornar al passat i construir el futur. Per tant, com a CUP, que us podem fer és la que ens ajudeu a construir aquest futur, que ho fem entre tots i totes, i que de ben segur aquesta base social que és el 27 de setembre no hem pogut fer créixer com hauríem volgut a partir d'aquest procés constituent en què puguem dotar-nos en els instruments i puguem debatre sobre què és el que volem, segurament aquesta base social llavors sí que s'eixamplarà perquè la gent veurà que davant d'aquest procés constituent l'única opció que hi ha del discurs unionista és tornar al passat i veure doncs, com cada dia hi ha gent que se'ls talla la llum de casa seva, que els fan fora de casa, o que les factures dels bancs ens acaben menjant i han de pagar el deute per sobre de les seves vides. El 21 de desembre us convidarà a participar amb d'altres i sobretot ara us vindrem a que feu preguntes, reflexions, perquè entre tots i totes segur que no restim aquí. I us animo que voteu, eh?